del seu naixement a Anglaterra, Sant Jordi sap que està destinat a aconseguir la glòria i la fama com a defensor de la cristiandat. Per aquest motiu, doncs opta per dirigir-se a l'Àfrica, a la recerca de noves aventures i causes per les que lluitar. Quan arriba a Egipte, Sant Jordi coneix una ermità que habita en una cova. L'home li explica que es troben unes terres que des de fa 24 anys són assolades per un drac de grans dimensions i d'alè empudegador. Cada dia, els habitants del regne lliuren a la bèstia una donzella per intentar calmar la seva fam i evitar més destrosses. L'última donzella seleccionada per ser sacrificada davant del drac ha estat la filla del rei, la princesa Sabra. El rei Ptolomeu, desesperat, ha ofert tot el seu regne i la mà de la seva filla a qui aconsegueixi salvar-la de la fúria del monstre. Sant Jordi decideix oferir-se voluntari per salvar Sabra i començar així el seu camí envers la fama i la glòria. El cavaller anglès s'enfronta al drac i aconsegueix resistir gràcies a les taronges d'un camp proper que li curen miraculosament les ferides. D'aquesta manera, Sant Jordi esdevé vencedor i, acompanyat de la princesa, emprèn el camí cap a la cort del monarca, a Memfis. Com a mostra de la seva victòria, porta el cap del drac clavat en un pal. En aquells moments, però, a la cort s'hi troba hostatjat Almir, rei del Marroc, qui ha demanat la mà de Sabra infinitat de vegades sense èxit. El monarca marroquí, enfurismat, prepara diverses trampes perquè Sant Jordi no arribi amb vida a la cort, però no aconsegueix aturar-lo. El cavaller és rebut pel rei a Memfis i Sabra li dona un anell de diamant màgic. Al mateix temps, el Midor no es dona per vençut en el seu propòsit i intenta enverinar-lo amb una copa de vi. Quan Sant Jordi agafa la copa, li raja sang del nas i el diamant de l'anell es torna pàl·lid. Ràpidament, el cavaller s'adona que el vi està emmetzinat. Dies més tard, Sabra accepta convertir-se al cristianisme per poder casar-se amb Sant Jordi. Aquest fet arriba a orelles del seu pare, qui, influenciat per Armidor, decideix impedir a la seva filla que es casi amb un estranger. I opta per enviar Sant Jordi d'ambaixador a Pèrsia. D'amagat, a més, Ptolomeu demana al rei d'aquelles terres que el mati quan arribi. Només arribar, Sant Jordi, es troba una processó en honor a Mahoma, que decideix interrompre. És empresonat pel rei i condemnat a mort, però miraculosament aconsegueix sobreviure a tots els intents de justiciar-lo. Acaba, però, reclòs en una masmorra durant 7 anys. Al mateix temps, el Midor perd la paciència i obliga a Sabra a casar-se amb ell. La princesa opta per posar-se al coll una cadena que garanteix a tot aquell que la porti que seguirà sent verge. Així doncs, durant 7 anys, Sabra i Sant Jordi viuen totalment separats i aïllats. Casualment, Sant Jordi troba una eina metàl·lica en un racó de la masmorra, que li permet escapar-se. Ràpidament es dirigeix cap a Trípoli, on aconsegueix alliberar Sabra de les mans del Midor. La parella se'n va a Anglaterra i finalment, després de diverses aventures, es casen i tenen 3 fills. En una batalla posterior, Sant Jordi mata el Midor i obté la redempció de Ptolomeu, a qui succeeix en el tron.